Comerciants, pagesos i representants de l'Ajuntament i la xarxa comercial s'han trobat a la taula rodona Crisi, Comerç i Consum que ha organitzat la revista digital Viladecans, punt de trobada. El principal objectiu és posar les qüestions sobre la taula, és fer-hi participar la gent, és fer pensar, fer expressar i fer sorgir noves qüestions, no? El tancament de locals emblemàtics de la ciutat, la dinamització dels eixos comercials o la cerca d'una identitat pròpia en els productes conreats al municipi han estat algunes de les qüestions que s'han tractat. Ara estem en una situació que diuen de tornar a començar, de tornar a aixecar, de sortir de la crisi, i el que volem és una miqueta ajudar, intentar dinamitzar carrers, intentar que el passeig per Viladecans sigui agradable i no que siguem una ciutat dormitori. Els comerciants que tenim a la nostra ciutat estan fent una aposta ja de fa molts anys molt important, vull dir, estan creant llocs de treball, estan obrint nous negocis i ho estan fent bé, realment han aguantat aquesta crisi tan dura que hem tingut. Jo crec que el comerç ha de continuar innovant, continuar fent aportacions diferents i formes de venda i és el futur. Viladecans, punt de trobada, reuneix periòdicament veïns del municipi per aportar noves idees i debatre sobre temes d'actualitat de la ciutat.